Ser empresaris 102.3, anem a fer una mirada als mercats financers amb la nostra analista de fons externs, diem nostra, però és de Creant Crèdit Andorra, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorra, Sheila Toledo, bona tarda. Ja et dic nostra perquè, clar, ja som tantes temporades col·laborant amb nosaltres que ets part de la ràdio, eh? Jo em sento part de la vostra família, sí senyor. Bona tarda, Carles. Què tal, Sheila? Doncs un divendres més aquí amb nosaltres per ja actualitzar tot el que ha passat als mercats borsaris, i recordo que deies que podríem tenir alguna sorpresa, ho deies la setmana passada, alguna sorpresa en tant als bancs centrals. Doncs sí, com dèiem la setmana passada, els bancs centrals han acaparat tota l'atenció dels inversors aquesta setmana, però en aquest sentit no hi ha hagut sorpreses. Per una part, la Fed retallava els tipus 25 punts bàsics, com dèiem, com s'estimava, i els deixaven al 4,425, després de mantenir-los invariats des de finals del 2024. En la ronda de premsa posterior, Powell justificava aquesta retallada pel refredament del mercat laboral, com hem vist en aquestes últimes dades, i l'augment dels riscos de l'ocupació. I és que la darrera taxa d'atur que es va elevar fins al 4,3%, recordem. El diagrama de punts apunta ara a dues retallades més de tipus aquest any, a 50 punts bàsics addicionals, encara que és més prudent de cara al 2026 i 2027, pels quals s'esperen només una retallada de 25 punts bàsics en cadascun dels anys. I és que les previsions de creixement són molt modestes, en torn a l'1,6, però amb una inflació que es mantindrà més o menys elevada en torn al 2,5% per als pròxims 2 anys. Powell va mostrar un to més dovish, més suau, que en les seves últimes intervencions, però va insistir en que les decisions seran reunió a reunió. Un altre banc central, el de Canadà, també es va retallar els tipus, 25 punts bàsics, fins al 2,5, però sense donar senyals clares de quins seran els pròxims passos a fer. I per últim, tant el Banc Central d'Anglaterra com el del Japó els deixaven sense canvis en el 4 i 0,5% respectivament, però en ambos casos van anunciar reducció dels seus balanços. Altres dades que hem tingut aquesta setmana als Estats Units, per exemple, han estat dispars amb els permisos de construcció que van caure al nivell més baix des del maig del 2020, l'enquesta manufacturera d'Empire State de la Fed de Nova York al setembre, que hi ha un mínim de 3 mesos al menys 8,7, i per la contra, les vendes al detall sumaven un 0,6 a l'agost i la producció industrial un 0,1. Ara haurem de veure si les dades de setembre corroboren una desacceleració o no del consum americà. I a Europa, les dades més rellevants venien de l'indicador de sentiment econòmic, el CIU alemany del setembre, que sorprenia situant-se a 37,3 versus el 25 estimat, i per últim la producció industrial del juliol, que s'accelerava a l'1,8 versus el 0,7 anterior. Així que bones dades a Europa. Sí, i també ho són per als inversors. Tenim bones notícies, entenc. Sí, nous màxims als parquers mundials, amb aquests bancs centrals impulsant de nou les economies, amb estímuls fiscals, retallades de tipus, i tot això ha portat a l'S&P 500 a rebotar per sobre del 0,5 a la setmana, i com dèiem, amb màxims històrics. Les 100 magnífiques, l'índex de 100 magnífiques avançant un 4%, gràcies a empreses com Oracle, que pujava un 28% enmig de notícies d'un acord de 300.000 milions amb OpenAI, i una sòlida perspectiva per al seu negoci en el núvol. Alphabet pujava un 17%, que es va convertir en la quarta empresa a assolir una valoració de 3 bilions. Tesla, que es disparava un 20%, després de la notícia de que Elon Musk havia comprat al voltant de 1 i pico mil milions d'accions de Tesla, i una altra de les magnífiques, Nvidia, que va anunciar una inversió de 5.000 milions a Intel, que el va portar a disparar-se 25%. Vull dir, la qual cosa va impulsar tot el sector tecnològic i també el de semiconductors, i a la vegada el Russell 2000, que és l'índex de les petites empreses, que també marcava un nou màxim, el que pujaria a l'any un 16%. A Europa vam tindre un comportament més dispar, més lleuger, amb alces properes al 0,30%. I per part de les corbes, veiem com Fitch va degradar a França la seva qualitat creditícia de AA- a A+, mentre que Standard & Poor's la millorava a Espanya de A a A+, i això portava lleugers moviments als spreads. En tant, el rendiment de la curva alemanya, al 10 anys, no hi ha hagut canvis, es mantén al 2,74, mentre que el Treasury sí que s'observava cert empinament i el rendiment del 10 anys se situaven al 4,12. Em quedo amb la compra d'Elon Musk de 1.000 milions en accions de Tesla.
Són masses diners per a nosaltres. Però, Sheila, quines dades marcaran l'evolució dels mercats? La setmana vinent començarem amb la ronda d'indicadors avançats sobre salut econòmica. Ens referim als PMIs preliminars de setembre per a ambos costats de l'Atlàntic. Pel que fa a les softdades, també es publicarà la confiança del consumidor a l'eurozona i França, així com l'índex IFO de clima empresarial alemany, tots ells corresponents al mes de setembre. I finalment, des dels Estats Units, es revisarà el PIB del segon trimestre, coneixerem les comandes de béns no peribles a l'agost i, com sempre, les dades del mercat laboral, però en aquesta ocasió s'afegiran els ingressos i les despeses personals també corresponents al mes d'agost. Ens ho ha explicat la Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà, amb totes les dades, totes les xifres al detall, i nosaltres que ho seguirem cada 7 dies aquí al programa. Merci, Sheila. Gràcies a tu, Carles. Ens veiem la setmana vinent.